arreglar. Si ya lo deia ma mare ja, no te cases, filla, que tots els homes són iguals. Però jo, R que R, i mira, sempre patint. En fi, vaig a continuar, que no crec que tardi molt més en arribar. Dona, ja estic aquí. Caram, quina cara forces. Ni que haurà fet algo mal. Quin geni tens. Remei, dime què fer. Res, home, res. Si tu mai fas res. Però tu arribarà què? No t'havia dit jo que vingueres pronte? La teva filla puc dir com a fallera major i tu dius no te'n recordares. Che, no me van recordar. El que passa és que venia caras i correguent i m'he trobat al Peri. I res, m'ha contat unes coses del president. Pero si vos no te les contes. Sí, contame. Pero yo no sé qué te dice el presidente. Uy, arrima, vine para que se boba, que te voy a contar todo. Ay, madre, si no te voy a gratar no sé qué farían. Sí, Salamero eres un rato, pero conta. Pues mira, m'ha dit que és un xic molt ben plantat. A d'ell la festa sempre li ha agradat, però no sabien quin lío se ficava. Li encanten les falles i estar al casal. I m'han dit que té molt bona mà per a la cuina. Des que arriba a la falla es feu de voler, fins i tot per a ser el president d'enguany. És el nostre president, Gil Cuartero i González. Que ja t'he dit jo que en tots els actes que té, no sé jo si vindrà. Che, dona, no patis que te llevo la profesora per atrás. Que no? Si anaran a la fila de les Benimerines, a l'hermandat, al sopar de Clavarieses, a la reunió del grup, a la gala del hermano mayor. Ja t'he dit jo com han de vindre quan s'ha tot acabat. Collons, si és que més coses no està perquè no s'han inventat, que barbaritat. Però jo sé que com és una xica molt formal i així ho ha demostrat, en 5 minuts la tenim a Ciudad. Ui, aleshores per què parles? T'ho dic jo perquè no pots callar. Ja ho he dit. Sempre ens ha demostrat que és una xica molt responsable i que la falla és una prioritat. I si no, ja, mira, tu te'n recordes el que li diem l'any passat? Ai, el m'amoreu. El poble s'engalana. Per tu esta nit ha nascut la festa. Per tu la falla gochosa manifesta el nomenament de la nostra principal fallera. Perquè dones el perfil que ens agermana, omplint-nos l'exigència més festera, que és important ser fallera, més encara ser bona valenciana. Regina, són els teus ulls de tendre caramel, que llueixen amb força al firmament, perquè tu eres la rosa d'un verger estimat, perquè tu eres carcassa a punt d'esclatar. Regina volguda, admirada, dona sincera que amb il·lusió treballa, per a portar endavant la festa que profundament sent emocionada. Perquè tu eres espolí amb el més ric brodat, perquè en tu es perpetua la tradició valenciana, perquè tu eres el sol que se'ns ha regalat, tu seràs la lluna en la nit més vibrant. Doncs només la joia i la dorsor al teu esperit suspiren brillants, mostrant-se amb reial honor com la primera alba que el cel desprèn. Seràs la llum que ens abraça, l'esclatí de la carcassa i el subtil perfum del vent. Seràs l'emblema de la falla, l'esclat de la primavera. Seràs la nostra fallera, la més pitjosa de la falla. Fins avui, fallera major, Amparo Martínez i Martínez.
Si la veritat és que no sé què faria amb tu. Ale, ves i tira les feines, que la teua filla està a punt d'eixir i vull que vegin lo reguapa que està. No, si té raó. Si no estiguera jo,